Y aquí un poco lo que hemos ido sacando. Una localización que se selecciona por la ubicación, la accesibilidad, que es importante, por eso os decía, de Piedrafita, el único en España que puedes acceder, y de ese icono, os doy unos detalles. Penyíscola, com no pot ser d'una altra forma, ens trobem aquí a Fitur i avui és el segon dia en unes intencions i en unes perspectives, per supost, acompanyant al sector privat, al sector hoteler, per tal de revalidar els diferents distintius turístics que tenim en Penyíscola, com són la de qualitat, DTI, Segitur, Pueblos Más Bonitos d'Espanya, i per supost presentar tots aquells nous projectes que fan que Penyíscola estigui a l'avantguarda del sector turístic. Bueno, esperem el que veiem, que és optimisme de cara a una campanya estival que s'aproxima apassionant, veient la innumerable vinguda de professionals del sector que s'apropen a l'estand per a veure quina oferta tenim, que jo entenc que és de lo millor que té la província de Castelló i la Comunitat Valenciana, i esperem que gràcies a Fitur també Penyíscola estigui present dins del panorama turístic del món, perquè és la fira més important del món. Som la segona potència turística de la Comunitat Valenciana després de Benidorm, la tercera si es compta València, i bueno, el que volem és consolidar ja no només la vinguda de turistes a l'estiu, sinó que consolidar un destí de 365 dies a l'any.